El ple de Blanes d'aquest dimarts ha aprovat el canvi d'empresa per fer la recollida de les escombraries i la neteja de Blanes. FCC serà substituïda per Serveis Ambientals de la Selva Nora. És una empresa de recent creació de capital mixt públic. L'Ajuntament de Blanes en formarà part amb un 10% de les accions. El 50% de l'empresa pertany al Consell Comarcal de la Selva i la resta, un 40%, a una empresa privada. Està previst que el nou servei es posi en marxa abans de l'estiu. Costarà uns 4.900.000 euros, un preu que augmentarà en un 2,5% el 2011. El contracte és per 16 anys. L'equip de govern es va felicitar de resoldre un problema que s'arrossega des de fa temps. Aquest equip de govern dona una solució a un problema com és el de les escombraries i la neteja viària. No hem parat de treballar durant aquests 2 anys per aconseguir portar, en aquest cas, aquest encàrrec de gestió. L'equip de govern va remarcar que la nova empresa assumirà tota la plantilla d'FCC a Blanes, un punt que els treballadors no veuen clar. Temen que només es mantingui el lloc de feina el personal que ara està fixe. Els partits de l'oposició van votar en contra del canvi de concessionari del servei, al·legant que es tracta d'una maniobra política. PSC i UIA van assegurar que s'ha fet per poder pressupostar dins el 2009 els 4 milions d'euros del servei i així tapar part del dèficit generat per l'actual govern. També van retreure a Burjacs que no resolgui ja el deute amb FCC. Clar, ens preocupa molt que l'altre punt s'hagi tret de l'ordre del dia, també sense cap mena d'explicació, perquè l'altre punt és el que diu que hem de pagar la deuta que tenim amb FCC, 9.600.000 euros. El ple de Blanes també va aprovar renunciar a ocupar la planta del local del carrer Muralla 28, conegut com la Blandense. D'aquesta manera es possibilita que la Casa del Poble el compri. L'entitat compta amb una subvenció de la Diputació de Girona per fer-ho. L'oposició va votar-hi en contra dient que hauria d'haver estat l'Ajuntament qui comprés la finca per tal de fer-hi un hotel d'entitats i remarcant que no és clar que el local fos propietat de la Casa del Poble abans del franquisme, quan es va expropiar. La sessió va tornar a tenir moments de forta tensió, com aquest enfrontament entre l'alcalde i un membre del públic. Hablamos de democracia. Señor Juan Cáliz, usted es de los pocos indicados para hablar de democracia. Señor policía, sisplau. Tiene que venir por mí, me voy, hombre. Adiós. De democracia, menos. Adiós. Como médico. Adiós. Hay que reír cuando los médicos dicen que reír es bueno. Adiós. Eso. Adiós. I senyor Maricó, li dic, si torna a fer... El comportament de les persones és el que marca la democràcia. I evidentment vostès, com qualsevol membre d'aquí, pot dir el que vulgui amb les seves ideologies, pel que lluita, pel que treballa i el que fa. Evidentment que la presència de la policia és potestat meva. Potestat meva. I jo seré el que diré que se'n vagi quan cregui que tots els membres d'aquí, que encara no és, es comporten de forma democràtica. I llavors ho decidiré, ni collons ni res, senyor Marigó. El senyor Covarsi, retiro, perquè m'han d'això, senyor Covarsi. Per tant, esquizofrènic sí que ho ha dit vostè, li demano que ho retiri. Bé, no he dit esquizofrènic. Esquizofrènia. Quina esquizofrènia? Me sap greu... Quina esquizofrènia? Me sap greu que vostès no l'hagin escoltat. Ha dit quin esquizofrènic. Però és igual, el senyor Marigó és un sant, és un sant. El senyor Marigó...